Sí que és cert que estàs una mica sola quan estàs amb un càrrec de comandament, sobretot els cirurgians, que hi ha com més homes en els càrrecs de comandament, doncs és una manera de fer probablement diferent, amb una visió diferent, i a vegades et sents una mica solo ante el peligro, no? Per mi va ser un canvi de visió dintre del camp també de lo que és la medicina, no? Sobretot ens van donar eines i recursos doncs, per poder-nos relacionar d'una manera diferent quan ens trobem davant els conflictes amb els companys. És un aprenentatge, jo crec que a tots els nivells, no? Jo que he estat en els dos costats, no? D'alumna i de mentora, puc dir que he pres en els 2 anys. No? Vaig aprendre moltíssim quan vaig fer d'alumna, per el que diu ella, aprens una part de la medicina que també és molt important però que ningú te l'ha ensenyat, i després aprens molt també com a mentora i veus doncs, que hi ha moltíssima gent amb moltíssim potencial que després d'això no, encara tenen més possibilitats de demostrar tot el que són capaces.